Fa setmanes que la policia busca l'assassí de la selfie, conegut amb aquest nom perquè es fa una foto cada vegada que comet un crim. Per fi han trobat la prova més important, el seu mòbil. A dins hi ha les fotos que permetran identificar-lo. L'únic que cal és desbloquejar-lo, però quins són els números de la seva contrasenya? Intentarem posar llum a les matemàtiques. Comencem! Tenim el telèfon mòbil de l'assassí de la selfie i un informant anònim ens ha xivat la contrasenya. Però està en codi. Són símbols que representen números. Però quins números representen aquests símbols? Per resoldre aquest cas, haurem de tenir en compte el sistema numèric sexagesimal. Per descobrir-ho, tenim una pista clau. Una taula amb les correspondències de símbols i números que ens ajudarà a descodificar la contrasenya. El problema, sempre hi ha un problema, és que està incompleta. Però si l'analitzem bé, en traurem l'entrellat. Ens fixem que aquest símbol semblant a una fletxa amb la punta mirant cap avall apareix entre l'1 i el 9 repetit tantes vegades com el nombre indica. L'1, una fletxa. El 3, 3 fletxes. El 8, 8 fletxes. Podem deduir que aquest símbol correspon a les unitats. Quan arribem al 10, el símbol canvia a aquesta mena de símbol de menor que. I quan n'hi ha 2, correspon al 20. 4 al 40. 5 al 50. Podem deduir que aquest símbol correspon a les desenes. Per tant, quan es combinen les unitats i les desenes, es van obtenint números com el 13, el 19 o el 25. Però alerta! Quan arriba al 60, la cosa canvia. Tornem a trobar el mateix símbol que la unitat. Torna a començar. De manera similar a quan al nostre sistema decimal tornem a començar a partir de 10. És el que s'anomena un sistema sexagesimal. En concret, es tracta de la numeració assíria. Si hi penseu, nosaltres també utilitzem la base 60 per mesurar el sistema horari. Una hora són 60 minuts i cada minut són 60 segons. En aquest cas, que un mateix símbol té dos valors, la seva posició és superimportant. Si es troba a l'esquerra, val 60, i si es troba a la dreta, val 1. Ara podem entendre que el 67 es representa amb un 60 i un 7. I el 70 amb un 60 i un 10. Ja tenim totes les pistes per descobrir la contrasenya del mòbil de l'assassí de la selfie. Pensa-hi. La tens? Anem pas per pas. Si comencem per la dreta, les unitats en tenim 4. Al costat, les desenes. Tenim 4 fletxes, 40. Per tant, 44. Ara passem als símbols de l'esquerra, on es col·loquen els 60. I veiem que n'hi ha 5. 5 vegades 60 són 300. Si sumem 344, tenim 344. Ja hem descobert la contrasenya. 344. Per fi podrem desemmascarar l'assassí de la selfie. I si ho provem al revés? Com representaries el número 203? Correcte, és la B. 3 unitats i 2 desenes són 23. 3 vegades 60 són 180. I 23 sumat a 180 fa 203, el número que buscàvem. Tant de bo l'assassí de la selfie fos tan bon fotògraf com criminal. Perquè amb aquestes selfies no serà gens fàcil saber qui és.